Aquesta és la primera fira de l'Associació d'Art Nòmada d'aquí de Terrassa, que l'estem fent a la plaça Nova d'aquí de Terrassa, i és una fira on el que volem és potenciar l'artesania pura i dura, és a dir, artesania que es fa amb les mans, no ni la compraventa ni el muntatge. I bàsicament aquesta fira estarà el primer dissabte de cada mes, aquí a la plaça Nova de moment, fins que podem negociar algun altre tipus de plaça o algun altre tipus d'ubicació que sigui més dinàmica i que hi hagi més gent, perquè volem que la gent sàpiga que tenim que creiem en el comerç just i que hi ha una altra manera de vendre, hi ha una altra manera de comprar, sense intermediaris, i a més estem donant una sortida laboral a molts joves o no tan joves que volen reincorporar-se al món laboral d'una manera més autònoma. Durant 5 anys que visc a Terrassa, quan vinguis jo soc de tots els pares joia, i per això jo vull participar a un grup d'artesania. Per això coneixeu el grup, per això quan empecem d'exposar les seves coses manuals, formant un grup que es diu Art Nòmada. És una associació intercultural per tots els artesans de Terrassa, que volem una mica mantenir hacer propaganda por la artesanía de Terrassa para que la gent pot sortir en aquest moment de crisi que és molt difícil per tots, i per això crec que és una manera també de canvi, de tenir altres maneres de veure, perquè el promoció d'artesans de Terrassa pot veure amb els seus coses que fem. Nosaltres som de Cal Vernet, fem planter ecològic, tant la part hortícola com la part medicinal, aromàtica i culinària. Som d'aquí Terrassa i estem molt contents de poder participar aquí a la Fira d'Art Nòmada, de poder exposar els nostres productes, i ens sembla que és un punt de confluència dels artesans d'aquí de la ciutat, que podem exposar els nostres productes i les coses que fem. Art Nòmada és l'associació d'artesans i artesanes d'aquí Terrassa, estem a la primera fira, estem molt contents perquè ens ha costat molta feina d'organitzar i estem molt contents amb el resultat. De moment falta que vingui més gent, és la primera, és normal, no ens coneixen, però el que volem fomentar és l'artesania feta amb les mans i que ens vinguin a buscar el primer dissabte de cada mes, que estarem sempre aquí a la plaça Nova, de moment. És la plaça que ens han adjudicat, intentarem donar-li vida amb espectacles, amb tallers, amb música, amb artesania i amb la gent. Hi ha hagut una davallada bastant important, però és el que hi ha. S'ha de prendre amb ganes i que això no es perdi. La fira molt bé, trobo que l'organització ha treballat molt perquè tot estigués bé i nosaltres els artesans ens trobem bé. Trobo que iniciatives com aquestes n'haurien d'haver més i el que sap greu és que potser a l'Ajuntament o aquest tipus de moviments socials que fan que el teixit d'una ciutat o d'un poble funcioni i la gent participi, col·labori i es facin coses boniques, doncs els ajuntaments normalment no acaben d'estar a l'alçada de la gent que proposa aquests nous projectes. No sé, el lloc ubicat està bé, és una plaça xulíssima, però no té prou moviment. El que estaria bé, està clar que les places del poble totes són maques i totes està bé que hi hagi aquest tipus d'iniciatives, però potser facilitar una mica que rulin aquests mercats i aquesta trobada de gent, el mes que ve que puguin estar més amunt, més al centre, a la plaça d'Idó, l'altre mes que puguin anar a la Primera de Maig, que és una altra zona també ben xula, i provocar que hi hagi moviment i hi hagi moviment de diners, que actualment és el que necessitem tots. Es nota molta gent mirant i poca gent gastant. Jo estic a Art Nòmada, un dels objectius pels quals és bàsicament una forma de supervivència, és sobreviure o morir, no? És el que tenim en aquests moments. Llavors, jo, les meves creacions dins del que a mi m'agradava, que era costuretes, poesia amunt i avall,
meus productes, creant les meves coses, no? Anar entre bosses, monedarets, i Art Nòmada el que ha representat és poder donar la meva oportunitat de tenir un espai en un lloc com és aconseguir una plaça, com és la plaça Nova, de forma fixa. Ja de petit el primer dissabte de cada mes, llavors també tenim diferents temàtiques, per Sant Jordi també es farà, independentment de la del primer dissabte de cada mes que caigui en abril, es faran també això per la Castanyada, es farà per Sant Jordi, pel Dia de la Dona, es faran fires temàtiques. Es basa també aquesta fira d'artesania, no només és artesania, sinó que a més portem espectacles, diferents espectacles, on tots els artistes tenen cabida, és a dir, tenen cabuda, o sigui, poden venir aquí sense cobrar, poden venir perfectament a ensenyar el seu art, no? Des de poemes fins a pintura, tallers, espectacles audiovisuals o musicals o de dansa, una sèrie d'espectacles. Després també aportem nosaltres a la fira un apartat que és el tema social, que donem cabuda també a dos carpes d'algun tema que es relacioni socialment parlant. És a dir, en aquest, per exemple, tenim a l'associació Alba, que està amb nosaltres muntant avui, i dona informació de la seva associació, i tenim també una altra associació que és l'associació, que és la Taza Solidària. Aquesta és la Fira d'Art Nòmada.